anteriorment a Treu Foc. Erik Hansen, d'uns 30-35 anys. L'han trobat a la mà. Està molt bé, això és molt interessant, però és que no entenc res com és que m'has fet venir. Perquè un dels espermes que vàrem trobar en el cos de la Núria Costa pertanyen a aquest lot. La professora que fa feina aquí diuen que s'ha tirat per la finestra. Són les llibretes de na Victòria. La seva eina d'investigació. Com es queden allà? Ningú les havia agafat? De quin estamos hablando? De Can Amunt i Canavall. Na Núria, aquell vespre em va fer una telefonada. I això no li pareix sospitós, no? Jo vaig demanar a Interpol si en Nilsson tenia algun vincle amb tràfic de drogues o amb una cosa similar. Claro, bien hecho. Yo lo pedí de Xavi y vimos que tenía relación con un par de camellos a media escala. Ja, però a s'informa no passa res de tot això. Ah, no? No. Obrirem un cas nou. Erik Hansen. L'han trobat mort avui de matí. Què? Se tiraven a Núria Costa. Això vol dir... Efectivament. Na Núria tenia un amant. Per què podia? I aquest amant ha aparegut mort, víctima d'un accident. Mala sort. Mateu, m'has amenaçat. M'has fet xantatge. M'has manipulat. No sóc jo qui va manipular proves. Què te penses, que no ho puc tornar a fer? Què vol dir? Que si me tornes a cridar, si me tornes a dirigir la paraula, potser seràs tu qui tindrà problemes. Superior. Dani, he vengut a dur-te això. Ho sabia. Creus que sabràs interpretar les conclusions de la seva feina? Sí. Sí, na Victòria havia trobat el conseller, la mà dreta de tots els càrrecs. No pot ser. Estic investigant un cas que hi podria haver asfíxia sexual. No coneixes qualcú que practiqui això de l'asfíxia sexual amb una certa freqüència? No, no en tenc ni idea. Però deixa'm fer un parell de cridades i te dic que...
Dani, joder. Dani, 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 Dani. Perdón. Hostia, Dani, joder. Dani, joder. Dani. No respira. Té pols? No, tampoc. Dius molta estona? Sí. Deixa'm això. Dani. Què ha passat? Ha hagut un incendi, no ho sé. Com és possible? Han cremat només la nostra habitació. Sí, no fotis. Sí. Has pogut rescatar els discs durs? No. Tenim una còpia de seguretat? Han d'entrar dins el sistema. Ens han hackejat les dades i tots els accessos. Però com? No ho sé, precisament venia a cercar els discs durs i per arribar massa tard. Joder, insufla. La policia. Ens has cridat tu? No. I do? Els fums se veuen fora. No reacciona, eh? L'estan perdent. Joder, no, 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 no. Ves. No, no, no. No, no, no el puc deixar així. Si te quedes aquí no te podré ajudar, fuig. No, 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 no. Si no te'n vas ara mateix t'hauré de detenir. M'és igual. No t'és igual. Te necessitam en actiu. Joder. No, no puc. En Dani no tornarà. Jo me n'encarrec. Per ventura, sí. Si te detenc, te passaràs tota sa vida a sa presó. Jo mateixa m'encarregaré de sí. Dani, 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 tio. Parteix! És mort. Sí, estic sortint ara mateix. He tingut un imprevist. Vinga, molt bé, mare. Pararte un poquito. És que no sé què fa. Quant de temps fa que t'ha telefonat? No sé. Fa 2 hores, más o menos. Massa temps. Ja sabes com és esto? Hi hauria endevenat. Eso hubiese levantado sospechas, ¿no crees? M'és igual. A la fi, què ha estat? Esperit ha dictaminat curt circuit. Les instal·lacions estaven molt antigues. Què has tancat? I l'almacén? Ha quedat en un estat lamentable. No hi ha ninguna prueba, una huella, algo. No, no crec que trobin res. Eso espero. Porque si les da por investigar y nos vinculan con el lugar... ¿Alguien conoce tu relación con Dani Piña? No. Hauries d'haver partit. I deixar en Dani allà? I els documents? No hi havia res, eh? He agafat l'ordinador i una còpia de seguretat, però està tot cremat. T'has xerrat amb la família d'en Dani Piña? No, l'inspector Fortuny ha cridat. Jo no... Millor.
No lo entiendo, ¿eh? Perdonad, pero no lo entiendo. Esto no es un cortocircuito. Primera victòria, en Dani. Jo no sé què pensar. Ja està ben clar, no? Algú que no vol que troben la veritat i van en sèrio. En sèrio? Nosotros también vamos en sèrio. Hemos extremado las precauciones. I d'on no ho ha estat? I ara ho saben tot. Saben els nostres objectius, estratègies... Us han liquidat. Qui? La Marina? Què? No sé, tal vegada és ella. No mos podem fiar de ningú. No, ella no ha estat. I tu com n'estàs tan segura? Per què ho hauria d'haver fet? L'has vista? No. Has xerrat amb ella? Tampoc. Ah, no t'ha contactat i no ho trobes estrany? Jo què sé. Tu creus que Marina pot haver provocat l'incendi con Dani Piña dentro? No ho sé. No crec. No podem descartar cap hipòtesi. Però és que aquesta hipòtesi no té cap sentit. L'estàs protegint. No. I de no sé per què no ho contemples. Se m'acusa de qualque cosa? Ai, de nada. Pilar. Sí, el millor serà que ho deixem per ara. Necessitem un pot de perspectiva. Sí, jo necessito prendre aire. ¿No crees que te estás pasando? ¿Por? ¿Qué te pasa con Aina? A mí res. Venga, no me jodas. Només vull saber. ¿No te fies de Aina? Gómez, no m'ho està posant gens fàcil. Gràcies, Maria. Sebastià va aquí. Inspector Torres. Vostè dirà. Veurà, necessito informació sobre... Vostè ja sap. No ho sé. Segons tinc entès, vostè tenia un club de trobades amoroses. Un club social. On s'hi practicava sadomasoquisme. Ara en diuen BDSM. Bondage, dominació, submissió i masoquisme. Es vesti. Ja. Sí, supos que vostè coneix aquest ambient. Coneixia. Sí, clar, coneixia. A Mallorca, aquest ambient, com vostè li diu, no era molt gran. Mos coneixíem tots. I ara ja no? Avui en dia hi ha molta més gent a qui li agraden aquestes pràctiques. De veres? Al banco volen provar-ho. Una qüestió de morbo, generalment. I tothom té accés a tot tipus de coses per internet. Moltes vegades no saben ni com emprar-les. Les bosses per asfíxia sexual, per exemple. Això són paraules majors, inspector. Per què? Les bosses són perilloses. Molt perilloses. S'ha de saber quan aturar. Quan te falta aire, supòs, no? La falta d'oxigen a l'escorça cerebral provoca pèrdua de lucidesa, al·lucinacions. És com l'èxtasi o la cocaïna. No sé si sap. Poc més o manco. No és fàcil controlar. Vol dir que la víctima pentura podria no oferir resistència? De vegades la persona no se'n dona compte que està en el límit. Diuen que pot arribar a ser una mort molt dolça. Però si se'n dona compte, aquestes bosses són fàcils de treure? Tots segons de més i... Així de fàcil. Se lleven ses ganes de provar-ho. Avui no mos toca a veure, hermos. Ja, ho sé. Ida? Així avançam més de veres, no? Sí, però has vengut per qualque cosa en concret. No sabia on anar. Necessitava parar una estona a qualque banda. Ja. I per què aquí, Aina? Fas cara de cansada. He dormit molt poc. I això? Estàs preocupada? No passa una bona temporada a sa feina. De fet, és una merda. El què? Tot. Tot és una puta merda. Una puta merda. I me sent com una principiant. Com si hagués perdut tota sa capacitat d'anticipació. Com si tot se m'escapàs de ses mans. Com si no anàs amb jo. Com si fossis una espectadora. Sí, exacte. Més o manco. Com si fos una espectadora.
I què passa? Què passa en aquesta pel·lícula que veus? És una guerra. És una guerra silenciosa, subtil, amagada. Volen projectils, però ningú els veu. I jo estic allà, amb la pistola, però no puc disparar. Estic allà enmig, incapaç. Incapaç de què? De veure des d'on disparen, incapaç d'actuar. I si poguessis actuar, què faries? Jo què sé, córrer, disparar, protegint els meus. I qui són els teus? El meu equip. La gent que tinc de vora m'abandona sense que jo pugui fer res. Ho dius per en Xavi o per en Sergi? Ho dic pels meus pares. Aina. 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 Com ha dit que nomia? Erik Hansen. Crec que va llegir alguna cosa sobre ell en el diari. No el coneixia? No. Era proxeneta. Ja li dic que jo estic molt desconnectat. I no coneix qualcú que mos pugui informar més sobre aquest tema? Feia feina d'un club o particular? L'únic que saben d'ell és que va morir per asfíxia sexual. Em sap greu, però no els puc ajudar. Disculpi, senyor Baquer. Han cridat del consistori. Els he dit que està reunit, però insisteixen que és urgent. Ja deu haver rebut la notificació. Xerraré amb el gestor. Gràcies, Maria. És tard i no podem enredar. Tot d'un acabant. Bé, jo no el vull molestar més. No m'ha pensat demanar què me va passar? No. Un altre dia. Avui crec que l'espera. L'acompanyaré a la porta. Bé, ja sap on som. Pel que necessiti, inspector... Torres, moltes gràcies. Un plaer. Sí, sí, però massa greu, no crec que aquesta setmana ell pugui venir. No. És que té molt, moltíssim de trull. Sí. No ho sé, si de cas la Joana troba un forat o això, ja mos deim coses. D'acord. Molt bé, molt bé. Imbècils, que pensen que no tinc res més a fer que anar al seu programa. Què t'han dit des de Madrid? Qui? De la revista que te vaig comentar, que volien unes declaracions teves sobre política i turisme sostenible. No sé. Bé, tu els apuntes qualsevol cosa que soni bé i ja està. Tot bé? Sí. No ho pareix, idò? No he dormit molt. Bé, Ignasi, jo ara m'aniré a la comissió, després tenc reunions sols del consorci i mos veig més tard, idò? Escolta, Mateu. Tinc un problema. És na Núria. Què ha passat? Resulta que... no sé com t'ho he de contar. És tot tan surrealista. Mulla-li, que me comences a preocupar. Es veu que tenia amants. Bé, això tu ja ho sabies i entenc que no és agradable, però... No ho és. Ignasi, has de passar pàgina i oblidar aquest tema. No és això. Idò? Me va venir a veure la policia. Per? Per interrogar-me. Sobre el germà de la Núria. Mira, xerraré en la superior. És que han trobat el cos d'un dels amants mort. Què? Això que sents? Sembla ser que les dues morts poden estar relacionades. Aquesta dona, morta i tot, no fa més que generar problemes, eh? També me va donar moltes coses bones. Sí, ja ho veig.
16 drogues i morts, o hi ha qualque cosa més? Sembla ser que va morir d'asfíxia sexual. Mira, ja no me contis res més, eh? Què? Jo no ho sabia. És que no ho entenc. Jo tampoc. M'he quedat igual que tu. Però tu saps que pots suposar tot això. Mira, no tot són estadístiques i vots. Era la meva promesa. Jo ja sabia que li agradava la festa i que consumia un poc de... No, però no, bastant. Tenia una vida molt intensa. La cocaïna la relaxava. Tu l'ajudaves. Jo l'estimava. I ella ho estava deixant. Li vàrem salvar el cul massa vegades. I no en sabíem ni la meitat de res. Bé, i ara? I ara no ho sé. Esperen que tot això se resolgui com més aviat millor. Aina, cago en Déu, t'he cridat mil vegades. No sé, digues. Joder, m'haguessis pogut dir on eres, el manco, no? He anat a veure el tio d'Atzado. I? Res, però mos hauríem de veure. Ara? Sí, m'agradaria mostrar-te una cosa que tenc. Pot esperar? No, escolta, te record que estem duent de temps una investigació. Espera. Què? Has sentit un renou? No, no ho sé, no hi ha gaire cobertura aquí. Sí, com... Escolta, mos poden veure, que... Quan? Com quan? Ara! Ho has tornat a sentir? Què dius? Escolta, xerram després, eh? T'ha crit. Déu collons. Delictes informàtics. Som inspectora Aina Anglada. Aina. Sí. Hablaré con el inspector para que extreme las precauciones. Mañana tengo reunión de departamento. Sí, envia'm acta i si hi ha qualque notícia, el que sigui, m'avises tot d'una. Què sabem de la família d'en Dani Piña? El inspector Fortuny ha hablado con ellos. Están hechos polvo. Normal. Saben que ha sido un accidente, pero no entienden qué hacía Dani allí. Les hemos explicado la versión que pactamos. L'han punxat. Com? El meu mòbil. Han interceptat la línia. Segura? Sí, acabo de xerrar amb delictes informàtics. No pot ser, és un mòbil d'escòs, això és impossible. Sí, això és el que jo pensava, però ens tenen controlats. Nuestra red tiene un sistema de doble filtro. Ho sé. Solo con que intentasen pincharlo avisarían a delitos informáticos. I de qualcú no està fent la seva feina. Gómez, fes, ven que està passant per allà. Hablo con Pascual. No, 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 no te'n refiguis. Què dices? Pascual és el jefe de departamento, tiene que saber que hay un topo. No pot ser si ell mateix. Pilar, no me jodas. Siguis discret. ¿Te han dicho cómo arreglarlo? He de avisar un tècnic. Vale, te envío a Isma. Es un crack y sabe tener la boca cerrada. Bé, hi vaig jo mateixa. Escolta, amb qui has xerrat? Quina informació has compartit? En Dani. Joder. En Dani, mos comunicàvem pel mòbil. O sea que ya saben cómo ha sido lo del incendio, ¿no? Clar, el tenien controlat. Merda. Bé, no ha estat culpa teva. Oh, però com no m'he entengut abans? No mos havia passat mai, Aina. La Victòria. La Victòria havia contactat en Jo, em va dir que tenia una informació. Joder! Vamos! Ses fotos, Gonzalo? Darrere tu. És aquest sobre marró. Aquest? Bé, moltes gràcies, Júlia. Tant de cuna. No me penses dir per què les vols? Bé, són per la investigació del cas de Núria Costa. No, ja, m'ho imagino. Però què passa? No confies en jo? Ah, bé, no és això. Idò? És que les vull comparar amb un material. Quin material? No t'ho puc dir, Júlia. Escolta, Torres, si necessites ajuda, saps que pots comptar amb mi. Bé, és que... no és oficial del tot, saps? Així que... però no te preocupis, jo. Tot el que trobi qualque cosa, tu seràs la primera en saber-ho.
I? M'està revisant el tècnico. Tu has xerrat alguna cosa com premàs en Naina per telèfon? Crec que no. És important, si realment és telèfon intervingut. Tu creus que deben saber? No ho sé, Gómez. Mos han de protegir. I fer revisar el teu telèfon, també, per si de cas. No te preocupes, també l'he deixat allí. Què hacemos, Pilar? S'agafam un poc de distància. I això com se hace? Hem d'estar alerta, però tranquils. Què fas aquí? Vinc a cercades. T'he dit a les 12. Poden xerrar? No. Només serà un moment. Què vols? Hauríem de pensar en com mos organitzem a partir d'ara. Què vols dir? Com mos passam s'informació, com traçam les estratègies, com... Saps el que fes amb en Dani, no? Sí, cada setmana. Això no té sentit. Ens tenen controlats. M'han punxat el telèfon. I t'estranya? Tu no me volies amb actiu. I d'aprofita'm, joder. Estic farta. Mira, no mos podem aturar ara. I qui ho diu? Tu? Hem d'arribar fins als fons de tot això. El manco per en Dani. Jo no li dec res a ningú. Què passa? Que te rendeixes? Què és? Estics dur, còpia de seguretat. El que queda. Per què m'ho dones? Et faràs un menús. O sigui, encara confies en mi? No confio en tu. Però tampoc en ells. No confio en ningú. Te necessito, Aina. Pic. Necessito que m'ajudis. No penses que ja t'he ajudat a bastament? Mira-la bé, qui és? La Núria? No. Com ho saps? Perquè he vist les fotografies de l'autòpsia mil vegades i aquesta no és la Núria. Idò? Idò no ho sé, me pensava que tu m'ho podries dir. No ho sé, no se li veu sa cara. Però se li veuen els pits. I no ho sé, són operats, no? I què te penses, que me conec totes les lipos de Mallorca? No sé, clar, jo me pensava que tu me podries dir... Idò no, no sé qui és. Perdona, què són les lipos? Lipofilling és un tipus d'augment de pit sense pròtesi de silicona. I en què consisteix, exactament? De veure's vol saber? Sí. Es prepara una coita de greix del propi cos. Després s'insereix una cànula esbossada a través d'una petita incisió dins aquest teixit gras, que està inflat amb un líquid humecent que du epinefrina i anestèsies locals i una solució salina. Ja, continua. Aquesta coïta de greix se refina mitjançant centrifugació i la part aquosa més baixa i el greix sobrenedant se descarten. I què se fa amb això? I doncs la resta es fica dins el pit per donar més volum. Com, però? Una xeringa fina. O sigui que no se fa servir un bisturí? No, en el pit no se fa cap incisió. Però si en el pit no se fa cap incisió, com pots saber que aquesta de la fotografia ha passat per aquesta intervenció? M'ho imagino. Per què? No ho sé, Torres, n'he dit moltes, supòs. I aquesta no te sona de res?
No. Clara, si no em dius la veritat, tindrem problemes. M'estic començant a cansar de les teves amenaces. I jo dels teus secrets. Se'n diu protecció de dades. Te sona? Escolta, estic investigant la mort d'una dona. Ja ho sé, era amiga meva. I dona un preix. Mira, si m'adus un ordre judicial, jo te mostraré tot l'arxiu dels meus pacients. Escolta, jo som policia, val? I jo metgessa. I tenim un codi deontològic. Em pensava que tots dos volien trobar el fill de puta que va matar a Núria. No me facis xantatge emocional, que no funciona. Jo només volia saber. Mira, estan a punt de jutjar-me per negligència mèdica. Mm? Així que si vols res de mi, m'ho demanes per via legal. Això que estàs fent no farà més que entorpir la investigació. Molt bé. Quan tinguis el permís del jutge, m'ho faig saber. Sí. Hola, tens un moment? Som la doctora Llinàs. Escolta, la policia te cerca. No, no ho sé, però tenen una fotografia teva. D'acord. Tens el mòbil desconnectat. Ho sé. I d'on podries tornar a connectar, no? Qualque cosa més? Joder, Aina. Mira, no sé què és el que te passa, però quan t'acabis de fer tot això que estàs fent, sigui el que puto et sigui, podries tornar a la nostra investigació. Però si no tenim res. Precisament per això. He xerrat amb en Sebastià Baquer. El desprostiu, m'ho vas dir. Fa més de 20 anys que està assegut a una cadira de rodes. Està completament allunyat de tot això. I no t'ha sabut dir res, no? No sé, a mi m'ha prescut sincer. He trobat això. Què és això? Això és una fotografia d'una dona nua, que no és na Núria. Oh. Era a Can Ignasi Gibert, la foto. Tal vegada té un amant. Jo crec que na Núria l'he trobat dins una caseta, a de fora, a de vora la piscina, saps? És típic lloc on no passes pràcticament mai. Allà he trobat com una doble paret i allà darrere he trobat això. Joder, quina parella. Si poguéssim identificar aquesta dona, Ventura mos podria ajudar. I com l'has aconseguida, sa foto? És igual, això que té més ara. Que tens un ordre de registre? Tinc un fil d'on estirar. No fotis, Torres. Has entrat a sa casa del futur president sense un permís judicial? Escolta, per què no crides una mica més perquè m'apareix que allà en el fons de sa barra no t'ha sentit ningú encara? Tu has perdut el cap o què? No, no m'haurien donat mai un ordre. I què? No sé, jo necessitava... Bé, que putes, tu hauries fet el mateix. A què? Si me l'hauria jugat per una foto de qualcú que no sé ni qui és. No hi he entrat per la foto. Has perdut el cap. Mira, Aina, el depòsit moralista que mos coneixem. Cada dia ho dum més. Ah, sí? Estic farta de les teves mentides i dels teus procediments de quinqui. Ah, i m'ho dius tu, no? Que fa més de dos dies que ningú sap on ets. I tu què t'importa? Mira, la veritat és que no m'importa gaire, però hi ha una persona en llibertat que ha mort una dona. I què vols que hi faci? Joder, Aina, no te reconec, tio. Deixa'm en pau. Mira, escolta, tu no me diràs on has estat, no és vera? No. I en canvi són jo els que t'amaga coses, no? Que no t'he de donar explicacions de res. Mira, tio, ja m'havien dit que eres una mica rareta, però me pensava que sabies fer feina amb equip. Què? Que t'importa una puta merda el que tens a de vora. M'has fet mal. Perdona, posa-li una cervesa, per favor. Un tequila. Tequila. A mi me poses un bacau. No
Són ni les 8. No podia dormir. I tu? Aquesta banda naina. No crec que haya llegado todavía. I es cas de na Núria Costa? No lo sé, están en ello. Això ja s'hauria d'estar tancant. Siempre dices lo mismo. És un miracle que sa premsa no se m'hagi tirat al damunt. El secreto de sumario. I? Pues que los inspectores hacen lo que pueden, pero es que el caso es retorcido, joder. Digue-li a Naina que m'envies les novetats d'escàs. ¿No lo ha hecho? No, fa dies que no en sé res. I m'estan telefonant des de Madrid. ¿Y qué quieren? Enviar reforços. Pues a Aina no le va a gustar. Idò, que m'envies put informe i tancam escàs ja. Vale, vale. Hoy te lo envía. Res més. M'hi he de posar. Què? Que tenemos que volver a la casa, Pilar. ¿Para qué? Porque ha habido un incendio. Tiene que haber alguna prueba. Naina ja va dir que no hi havia res. Sí, pero estaba muy alterada. A lo mejor se le pasó algo por alto. Gómez, centra't en s'informe de na Núria Costa, que el vull aquí avui de matí. Entiendo que esto te sobrepase, pero es nuestro deber. Han perdut en Dani Pinya, un tío que havien d'haver protegit. Han perdut tots els documents. No vull fer cap passa més en fals. No podemos hacer como si esto no estuviese pasando. Basta! Pilar! Crec que ses meves ordres han quedat ben clares. ¿Y entonces qué? ¿Hacemos la vista gorda? Aturam un poc. Agafam temps i pensam, amén, que foim. No creo que tengamos tiempo para eso. Han abusat del seu poder durant segles. Ara no mos vendrà d'unes hores. ¿Y entonces? Necessit descansar per pensar clarament. I tu també. Joder, Pilar. A tot bé? M'han faltat hores de son. Ho crec. Quina hora era? Les 3? I mitja. Però... gràcies. T'he entrat jo per anar a Truí, aquesta setmana. Què? Em faré el torn de nit. Les 3 i mitja em pareixia mig de matí, no? Però ara... És que és el torn de dia el que m'ha matat a mi. Jo... som nocturn, sempre ho he estat, a tota la vida. No n'hi ha només una. Hi ha d'haver més. De què? La foto, la vas trobar a la caseta de la piscina. Què? Una falsa paret. Com si fos un amagatall. Això mateix. I només vas trobar aquesta? És estrany. De què? Hi ha més material. Si a aquesta tia li agradava que li fessin fotos mentre follava, segur que n'hi ha més. Ui, d'una lògica aplastant, això que dius. Què passa? Passa que dones moltes coses per suposades. I? Vull dir que... potser a aquesta tia no li agradava que li fessin fotos. Potser un dia va agafar un gat com una sopa i es va fer aquesta foto i ja està. Sí. I la va d'imprimir, i la va amagar en una falsa paret. Jo què sé, no sé. Si hi ha més fotos, les necessitam. Allà de dins no n'hi ha pors. Tal vegada estan guardades. On? Jo què sé. I el tenim fotut, perquè allà no hi poden tornar. Què? Tu saps llevar l'alarma, no? Oblideu. Va, Torres. Que no, que no. Vinga, va. Que no t'he dit. Había micros. ¿Com? En la casa de Dani. Estaban por toda la habitación. Son de escucha de larga distancia. ¿Qué hacemos?
He encontrado estos GSM en la lámpara del escritorio de Dani. ¿Ya desde cuándo? Eso no lo sé, pero desde entonces han escuchado todas las conversaciones que han pasado allí. Merda. Supongo que pensaban que se habían quemado con el incendio. ¿Y cómo es que tú els has trobat? Porque he mirado en el único sitio que no estaba quemado. Joder, això és material professional, això no està a l'abast de tothom. Tiendes especialitzades, cos de policia, detectius privats, això no és fàcil de rastrejar. Pilar, conocen todos nuestros movimientos, todo lo que sabemos. Escolta, criden a Gutiérrez de seguretat i vull anar a una reunió demà de matí a primera hora. Però què li vas a contar? No sé, ja m'inventaré alguna cosa, però hem d'extremar precaucions. Ara me'n vaig. Però d'onde vas? Vaig a Palma 1, que m'esperen. No es tira gaire a tornar. Eh? Vols dir que no estàs un poc paranoic? Tanto líquido no és normal, Pilar. Podria ser d'esparabrises o de l'aire condicionat. ¿Quieres un papel? Què vols fer? Mi abuelo me enseñó un truco. El puc d'un és mecànic. ¿En un papel? És part d'uns informes. Esto irá bien. A ver, por el color del líquido podremos saber lo que es. ¿Cómo era? Si es verde, es el refrigerante, creo. Si no tiene color, es el líquido de frenos. Y si es azul, es el limpiaparabrisas. ¿No tiene color? Tiene que ser el líquido de frenos. ¿Segur? Esto no es una avería, Pilar. Tienes un mecánico de confianza. Has tardat, eh? Què passa, Frisa Roca? No has trobat res. Però una vegada tenies raó. Ah, sí? Hi havia més fotos. I què? Què hi surt? No, són unes fotos notablement interessants. La Núria, una joveneta, l'Eric... Que són del mateix dia? Jo crec que sí. L'aventura de Júlia vos podria dir qualque cosa. Sí. Quina hora és? 6:15. Merda, perquè ell acaba a les 5:30. Però no sé, cridar-la tal vegada encara és a sanatòmic. Escolta, però jo aquesta tia la conec. Ah, sí? Què és? Aquesta tia... En Vaquer. Qui? En Vaquer, home, has deixat-ho. Què? Clar, aquesta et se'n nota que el cuida. Segur? Seguríssim. Esteu clar. Anem a veure la Júlia. No. Sí. Sí, sí, ho sé. I quant de temps dius que ve? D'acord.
Manu, te deman discreció absoluta, per favor, eh? Sí, demà de matí el passaré a cercar. Gràcies. Adéu. Què? Manu, del taller. Què dice? Efectivament, el cotxe perdia líquid de frens i que el conducte estava completament perforat. Te podries haver matat, Pilar. M'hauria quedat fora frens en qüestió de minuts. Estàs pensant el mateix que jo. Que no és casual. Que si han manipulat el meu cotxe, tu ho hauries de fer revisar el teu. Joder, és una puta locura. Parece una puta peli. Han de mantenir-se calma. Tenia raó. Nos hemos metido en la boca del loco. Ei, espera. I Naina, has xerrat amb ella? No. Mierda. Puede que esté con Torres. Torres, ¿estás con Aina? ¿Pero todo bien? Vale, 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 de acuerdo. Sí, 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 mañana hablamos. Torres la acompañó hace poco a casa. Dejémosla así. ¿Quieres que te lleve? No, de manera inceta. És de casa seva. Com és? Aina. T'has llamat? Sí, t'he llamat. Per DNCs. Aina. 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 Aina, cojones!